Las rasus de las descobertos grandos és aquel besoin d'expansiu, aquel besoin també de trobar d'espècies, besoin d'evangelitzar el món. Al començament, las descobertos grandos eran finançados pels reis e las reinos d'Europa, que eran justament també en concurrència. Las descobertos grandos han canviat el món entier al nivell de la pensada, al nivell del comerci, al nivell dels escanvis. Las populacions qu'han, entre berguetos, descobert Amèrica anaven a l'aventura e operaven una traversada que era quicon de totalment inversemblable, un pau com vei anar sus la Luna. Se sabia pas que hi havia de continents allà. 1492, de principi, és la descoberta d'Amèrica, data oficial. Mas los vikings que eren ja anats a Amèrica del Nord havien ja tocat Amèrica. En 1492, es pas Amèrica que és descoberta, són les Antilles, les Caribes, en fins que es vei Cuba, San Domingo, aquelles illes. En 1492, aquel eveniment extraordinari que foguet el rencontre de dos mons que s'ignoraven d'empei 25.000 anys. Se s'ho volia comparar a quicon, ho caldria metre al costat d'un rencontre amb extraterrestres. Era vertadierament estonant, de dos costats. L'estonament és estat recíproc. Cristol Colom ha tocat les costes de Venezuela, ha pas jamais tocat Mèxic. Ha fatg mant un viatge en tornant des productes des indigenos. E, sus tot, cercava d'au. Era la rasumatge d'aquelles expedicions. Cristol Colom és l'autor d'una frase que citi sovint: l'au és una causa excel·lenta, capable de complir força espletges e quitament de menar d'armes al paradís. Les Caribes són conquistades pels espanyols, mas el desbarcament de Cortés a Mèxic a lloc 25 anys més tard. Donc entre 1492 i 1517, 25 annados passen. E pendent aquells 25 annados, han força navigat dins les mars de les Caribes, los espanyols e los portugueses. És pendent aquell període que los portugueses s'instal·len a Brasil. Quan Cortés desbarcarà, trobarà d'índies que parlen espanyol, que són en realitat d'espanyols venguts índies. Era pla atractiu per a paures castellars d'anar a illa tentar de fa fortuna. E arribats a illa, fueron seduïts per dues causes, l'au e les femmes indianes. E per haver les femmes indianes entreprengueren de tuar los homes indians. E per haver l'au ne tueron d'altres. Aquò comencet a Itàlia. E a partir d'aquí, segur, la conquista prenguet un altre aspecte que dins les Caribes on havien exterminat la major part de les populacions. Los massacres qu'hagueren lloc a les Caribes fogueren lo fats de tothom. Eren d'espanyols, eren de franceses, hi havia de daneses, hi havia d'alemans, hi havia d'italians. Mas com aquells territoris demoreren espanyols, s'acredita Espanya, dissent, de l'ensemble dels crims. E los espanyols ne cometeren probablement que d'altres pramo que eren mai nombroses. Los portugueses cometeren força menys de crims perquè Brasil, on se trobaven, era un país immens e elles eren poc nombroses. Donc haviam pas los metjans. Hi haguet de massacres, mas pla mendres. A Brasil, se vei pla que hi ha de cruzaments entre blancs e negres, blancs, indians e negres força mai freqüents que dins les altres colonies. Era primer los militars que venien sus plaços seguits pels missionaris, el rol de les religions és pla important per l'història colonial. Cada país enviava sus missionaris. Aquells missionaris eren aquí, segur, per evangelitzar. Ensenyaven l'escritura als mainatges. Podien soñar e de cots també protegir los indians de les violències de la part dels militars o dels comerçants. La controvèrsia de Valladolid és un moment important. Un home d'Església, nomat Juan Ginés de Sepúlveda publica un text que s'apela Des justis bellorum causis, valent a dire de les justes causes de les guerres, on defèn la conquista. Per justificar la guerra que menaven los espanyols a illa, dits que és una guerra just perquè s'achís de menar a la vertadiera fe e de los menar a suprimir los sacrificis humans que practicaven,
e tutti los costumos bárbaros. Se servis d'aco per pretendre che los habitants d'Americo son d'una autra espècie, faccio per esse dominado. Es enausissent aquò que las casos ha provocat la controversia? Es versemblant que los arguments de las casos han portats. Mas las recomanacions que pot fa un papo demoron sense fiets, los culus continuen a se comportar crudelament.